L'espai de l'home curiós. Les 10 i 22 minuts, per ser precisos i exactes, com ho és l'Ireneu Castillo, l'home curiós de la República Santboiana. Bon dia, Ireneu. Molt bon dia, Madeu, què tal? Precís, curiós també i puntual. Bueno, intento. Falta no sé, no sempre s'aconsegueix, però almenys per la meva part, volta, que no quedi. Molt bé, Ireneu, ja hi som un altre cop, una setmana més. Déu-n'hi-do com funciona això del temps, eh? Que sí, sí, ràpid, això pim, vola. Pam, sí, és això relatiu, vola, com deia Einstein, tot és relatiu. En sí, senyor. I el temps vola. I avui estrenem curiositats de juny, el mes de juny, eh? Sí, sí, sí. Sí, Déu-n'hi-do. Per cert, un mes de juny on té 5 dimarts. Coita. Sí, sí. Perquè vegi també té 5 dimecres. I si també surt no? Sant Ireneu per allà pel mig i tot. Sí, sí, i Ireneus per un tubo al mes de juny, ja és d'això. No, no, és veritat, el meu sant és el dia 28. Ja ho sé, eh? Sí, ja, però sí, si mirem també durant l'any, surten allà Ireneus a capaços. Sí, però tu ets un altre Ireneu. Ja, ja. És l'Ireneu de la República Santboiana. Escolta, un Ireneu que, a més, el podem trobar en diferents dimensions, també, Dani. Sí, perquè els més fidels al programa i a la secció de l'Home Curiós ja sabeu que l'Ireneu és l'autor del blog Memento Mori, un espai virtual on trobareu tots els seus articles i curiositats que ja supera la xifra de 4 milions de visites de xafarderes i xafarders que no se'n saben estar de llegir i rellegir les seves històries. Sí, senyor, i amb l'afegit de cara, a més, ho diem sempre perquè és molt interessant i val molt la pena. A més, amb un canal de YouTube on dius, ei, avui no tinc ganes de llegir, doncs escolta de l'Ireneu, perquè allà t'ho explica ell com si fos un llibre d'aquests llegits, clar, a la mar de bé. De fet, aquí el que toca és divulgar, no? Divulgar la història, senyor, i les curiositats aquestes que van totes molt lligades amb el nostre dia a dia, si ho vas a mirar. Molt bé, doncs va, vinga, posem fil a l'agulla. Dani, avui què ens explicarà l'Ireneu per bombar la temàtica? Quin és el títol que encapçala la curiositat d'avui? Doncs la curiositat d'avui, que estrena més de juny, es titula de la següent manera: el concís nom oficial de Los Angeles. Sembla que avui creuem l'oceà Atlàntic per parlar de topònims. En aquest cas, d'una emblemàtica ciutat nord-americana, oi? Sí, sí, correcte. Sí, senyor, Los Angeles, que no és poca cosa. Bueno, a veure, és una de les grans ciutats del món. Sí, senyor. Si tu vas a mirar. Encara que sigui només perquè surt molt a les sèries de televisió, les policiaques, sí, i de tot tipus. Tot tipus, eh? Al final és molt conegut. Un lloc meravellós, una mena de... Mira, parlant de dimensions, una mena de dimensió, doncs, especial per tot el que significa, doncs, aquella ciutat. La seva cultura, la seva manera de fer. Per això. I una mica també per aquella geografia, no?, que està envoltada també de llocs interessants com Hollywood, etcètera. No? Exacte. Molt bé, explica'ns això, el topònim de Los Angeles. Veure, el que deies això, no?, doncs, a veure, qui més, qui menys, sí, o coneix o ha sentit parlar de la ciutat de Los Angeles. Sí. Això sí que ho hem... Està als Estats Units, per si no l'ubiqueu, no sou molt força en geografia. Però, bueno, aquest fet no és casual, perquè per la seva gran vitalitat i importància dins de la Unió... Però, clar, és molt coneguda. Però un detall d'ella que crida l'atenció a no pocs hispanoparlants, i als que no són hispanoparlants també, doncs és el fet que una ciutat tan genuïnament americana, no?, és allò que porti un nom tan espanyol com Los Ángeles. Los Ángeles. Mm-hmm. Dius, a veure, si allò són més americans que la bandera, la Star and Stripes, a veure, explica'm allò com és que es diu Los Ángeles. Bueno, sí, sí. Clar, és que a sobre té la dificultat de la seva pronunciació per un angloparlant. També és veritat. Mm-hmm. Dius, sí. Si ets castellanoparlant o aproximadament, o encara que tens alguna... Això, doncs, home, Los Ángeles ho saps pronunciar, però arriben els anglesos i ja, Los Ángeles. Sí. Una cosa molt rara, sí, bueno, els americans encara se n'en surten perquè estan molt acostumats a anomenar-ho, no? Però vaja, és això de Los Angeles. Sí, però al final ho fan a la seva. Sí, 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 sí. Clar, possiblement més d'un conegui que va ser fundada per espanyols i d'aquí el seu origen. Però pocs sabran que Los Ángeles, o sigui, el nom de Los Ángeles, és la reducció gairebé extrema del seu nom original. Ah, carai. El qual és infinitament més llarg. O sigui, no penseu que això de Los Ángeles ja n'hi ha prou. No. A veure... Aquí, Deixa el cor. Certament, Los Ángeles és simplement la reducció de l'altisonant
Ara, lligueu-vos els machos. Atenció, aquest és el nom verdader de la ciutat, escolteu bé. A l'oficial. El pueblo de Nuestra Señora Reina de Los Ángeles sobre el río Porcíncula. Carai. O sí, tu arribes allà i demanes per Los Ángeles i demanes per això. És a dir, ara tu i jo, per exemple, no estiguéssim a Ràdio Sant Boi, estiguéssim, jo què sé, a la CNN, sí. I jo et digués, Rironeu, aquest cap de setmana al New York, els Yankees de Nova York, juguen contra qui? Contra el poble de Nuestra Senyora Reina de Los Ángeles sobre el río Porcíncula. Déu-n'hi-do, déu-n'hi-do, partits molt potents. I et quedes segurament. Sí. Clar, doncs... Passes tot el partit que dius, vull estalviar. Espera, que això només és el començament, ja veuràs. Aquest concís nom li encolomaren els monjos franciscans el 1781, quan per ordre del rei Carles III doncs, es va construir un assentament prop de la missió que aquesta ordre tenia allà des de feia uns 10 anys. Estem parlant de finals del segle XVIII. Sí. Com que el governador de Califòrnia, Felipe de Neve, va dissenyar la ciutat seguint la sistemàtica que tradicionalment feia servir l'imperi romà en els seus assentaments de nova construcció, és de suposar que un nom tan llarg com els que posaven els romans oficialment també a les seves ciutats, doncs tampoc no cridaria massa l'atenció. Ja que li van dinyar, no? Sigui com sigui, doncs el nom pot fer mal a la vista, però com tot en aquesta vida té un sentit, doncs tan breu nom també tenia una raó. És clar. Sí. Pues comencem, que això ja... ens anem remuntant en el temps. A veure. 12 anys abans de la fundació de El Pueblo de Nuestra Señora Reina de Los Ángeles sobre el río Porcíncula. Porcíncula. Doncs, més concretament, el dia 2 d'agost de 1769, l'explorador de Califòrnia, el català 2 de Balaguer, de la Noguera, Gaspar de Portolà, doncs, acompanyat de dos monjos franciscans d'origen mallorquí, Fra Juníper Serra i Joan Crespí, doncs van descobrir un riu al que van anomenar doncs, el río de Nuestra Señora la Reina de Los Ángeles de la Porcíncula. Sí, van trobar el riu aquell i li van col·locar... Directament. Doncs, vinga, foli. Ja està. Clar, al costat del qual doncs, van establir la seva missió. El riu va acabar per dir-se Porcíncula, per simple economia oral. Sí, home, clar. I en el moment de batejar el nou poble, doncs van utilitzar el sobre el riu Porcíncula, perquè si l'haguessin anomenat com el pueblo de Nuestra Señora Reina de Los Ángeles sobre el río de Nuestra Señora la Reina de Los Ángeles de la Porcíncula, doncs, hagués estat excedir-se un pal massa, no? A lo millor, a lo millor ens passem i tot. No? Les targetes d'allò de presentació, de, aquelles targetes que es feia la gent, que ara ja no se'n fa tant, imagina't tu, tota la targeta. Havien de ser plegables. Perquè, sí. Usted dónde vive? Vale no? Más que no se lo diga. No, per això, sí. Arribat a aquest punt, doncs ja estareu fins al capdamunt de l'obsessió dels franciscans doncs amb la Nostra Senyora Reina dels Àngels de la Porcíncula. I us preguntareu sobre l'origen d'aquesta devoció. Sí. I sobretot, què punyetes és això de la Porcíncula? Doncs no us saltareu, que a continuació us ho intento explicar. No sé si me'n sortiré, però bueno, ho farem. Explica't. A veure, la Nostra Senyora Reina dels Àngels de la Porcíncula es tracta de la denominació mariana de Santa Maria dels Àngels de la Porcíncula. La patrona dels franciscans. Sí. O sigui, Santa Maria, el que passa que diuen Nostra Senyora Reina. Molt bé. Sí. La qual pren al seu torn doncs, la seva denominació de l'església de Santa Maria dels Àngels de la ciutat italiana d'Assís. Ah, carai! O sigui, d'Assís, això ja ve d'Assís. Ens hem d'anar a Itàlia. A Itàlia. Que era la pàtria natal del fundador de l'ordre dels franciscans, Sant Francesc. Sant Francesc. Sí. Vale. Què pinta la Porcíncula en tot això? Doncs... Exacte. A veure. Quan el 1209 Sant Francesc d'Assís va fundar l'ordre franciscana, doncs no tenien res, o sigui, el que diem, res. Ja que en ser una ordre mendicant, doncs feien vot de pobresa. Clar. Sí, clar, aquí no tenien... Durant 2 anys, Sant Francesc i 11 confrares doncs, van estar vivint en una petita barraca rehabilitada als afores d'Assís, a Ribotorto. No obstant això, l'ordre anava creixent, mira, la gent se li apuntava, doncs, esclar. I allò ja no donava més de sí. Clar, més al final no deixava de ser més que una barraca i estava allà tothom allà... No, per això et dic més que un club ja. Sí, allò era... Ja era de tot, pots imaginar. Ja que per no tenien ni espai per resar. Pel que el 1211, doncs, l'abat del monestir de Sant Benet del Mont Subasio li va concedir una petita ermita abandonada dedicada a Santa Maria, anomenada la Porcíncula. Veus? Per ocupar, a veure, li diu la Porcíncula, per ocupar un espai molt petit de terreny. O sigui, a sobre era una ermita petitona. O sigui, no us penseu que era un... No, poca cosa. Que, de fet, el nom ve de Porcíncula,
que significa porció minúscula. Porció minúscula, humil. O sigui, ja t'estan dient humil. Que ja els homes... Va per aquí. Doncs si ja vivien tots en una barraca, allà podeu imaginar allà 14 o 15 persones, o 20, els que fossin. Doncs havien de resar en una ermita que era petitona. Déu-n'hi-do. Sí, però això era la porció en qual. Sí, un raconet, vaja. Exacte, sí, total, però petitona. Aquesta ermita va ser rehabilitada pel sant, convertida en nova seu de l'ordre i consagrada al culte el 2 d'agost de 1215, data que des de llavors és celebrada com festivitat pels franciscans i motiu pel qual aquell riu californià va ser batejat com ho va ser el 2 d'agost de 1769. Coincidia aquell dia. Mira, coincidències que té la història. Bé, sí, coses que tenen. Però, i els àngels? Ara, com ho fem? Mira, on fiquem els àngels en tot aquest embolic? Perquè sí. Aquí estan els àngels, aquí la talia de porción... Sí, clar, perquè dius, de on van sortir? Tot això estem dient per explicar el nom oficial de Los Ángeles. Sí, sí, no. Sí, no, Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. Per on donen les voltes, Molt bé. Bé, a veure, anem a veure. Quan Sant Francesc era arribat a Orto, li van arribar notícies que els vilatans escoltaven cants d'àngels a les rodalies de la porciúncula. O sigui, allò t'ho imagines, sí. La qual cosa confirmava l'advocació de la capella a Santa Maria dels Àngels. Clar, o sigui, resulta que ells sentien veus d'àngels, per allà que cantaven. Allò que dius, hòstia, hòstia, passant alguna cosa, eh? Aquí els àngels, mira tal. Doncs això va entusiasmar Sant Francesc, de manera que quan li van donar aquella ermita, la va fer la seva preferida, desencadenant tot el curiós efecte papallona aquest que us he descrit. Sí, perquè bé... Que no és poca cosa, cosa. És un follon, clar. Los Ángeles, per tant, va passar a ser la menys dolenta de les denominacions de la ciutat, tant per hispans com per angloparlants. Uh-huh. Més que res perquè anomenar-la de la forma oficial, és a dir, el pueblo de Nuestra Señora Reina de Los Ángeles sobre el río Porciúncula, doncs era una autèntica... I encara t'estàs estalviant alguna cosa. Sí, no, clar. I encara s'està estalviant alguna cosa per no fer-ho llarg. No, doncs era, clar, era una autèntica penitència, si havies de dir-ho així, no? No, esclar. Clar, sigui com sigui, si tot i així us sembla llarg el nom de Los Ángeles, doncs sempre el podeu reduir a l'acrònim, doncs L.A. L.A. Que sovint ho fan, L.A. Sí, no, i que sovint ho fan, també. Sí, no, clar. Molta informació. Sí, que de tot, de lo del pueblo de Nuestra Señora Reina de Los Ángeles sobre el río Porciúncula, L.A. The City of Los Angeles. Ei, escolta'm, que deixa'm afegir, perdona, que no es diu Els Àngels, de casualitat, també. De casualitat. Perquè aquell home sí. No ho va poder col·locar, perquè aquell home ja, d'alguna manera, català i tal, doncs... Gaspar de Portolà. Els Àngels. Bueno, però que era Gaspar de Portolà i era el Feixur i Per Serra i no sé com es diu l'altre, el Josep Crespí. Sí. Que mira, que em recorda el Crespí. Bueno, aquell... Sí, menja part. És perdonat, menja part. Menja part. Molt bé, sí. Però no, esclar, ens l'estimem molt, també, Però és allò. Però és això. Suposant que Sant Francesc d'Assís era mendicant, doncs això de que es redueixis tant, tampoc no li devia saber molt de greu. No, però, està... Si ho preferiu... Déu-n'hi-do el topònim de Los Ángeles. Déu-n'hi-do, sí. No, perquè vegis que ja, això allà ni aquella gent no ho sap. O sigui, no, home, esclar. Historiadors que ho sàpiguen i para de comptar. Ni ho dubto que hi ha molta gent... Que fins i tot ja no estan en aquest món, que han viscut tota la vida a Los Angeles i que no saben ni de on venen ni cap on van. No, però tu imagina't els cotxes de la policia, no? Hi ha el logo a la porta que haguessis posat això, no? El pueblo de Nuestra Señora Reina de Los Angeles sobre el río Porciúncula. Home, suposo que en algun... Li donaria la volta al cotxe. Clar, en algun lloc oficial de la casa del Mayor, que diuen ells, suposo que bueno, sí que... Queden els documents i com a tal, però no és el que fan servir normalment. Està claríssim. Tu poses un cartell a l'entrar a la ciutat, un cartell d'aquestes dimensions, i la gent es dona la volta, no? No tenen ni només, temps. Bueno, és que han de donar la volta a la ciutat només per llegir el nom. No, per això et dic. Molt bé, escolta'm, fantàstic. Curiós, com més les curiositats, en aquest cas, curiositat topònima i geogràfica, de l'Ireneu Castillo. Mm-hmm. Sí. Un mes de juny, insisteixo, que passarà per aquí 5 cops. No és poca cosa. Bueno, mira, home, esclar, fas números. Va com va. Ja després de 6 temporades ja no ve d'una. Déu-n'hi-do quantes i quantes curiositats, company. 200 i pico. Imagina't. No? 40 i pico per temporada, doncs...
amb això estem. Sí, senyor, i continuarem, si Déu vol, esclar que sí. Ens interessa i ens agrada molt per nosaltres. És un moment molt i molt interessant, un moment de festa, diria jo, cada cop que vens per aquí. No sé, jo si tant. Ah, ja. No falta que poseu globitos i... Home, tampoc. Home, els globitos... Totes aquestes coses, però diu, bueno, vale. Sí, senyor Ireneu, doncs moltes gràcies. Fins a dimarts vinent i continuem que... Gràcies a vosaltres. Que ens agrada la gresca i ens agraden les curiositats, esclar que sí. I ara ens anirem cap a les animalades, que tu també t'agraden les animalades. Sí, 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 ja ho he dit moltes vegades. Jo no tinc gossos ni tinc res, no tinc quatre bonsais per allà. Bueno, algun gat, has tingut algun gat? No, sí, de tenir-ne he tingut de tot, però ara mateix només tinc... Tinc quatre plantes. Bueno, sí, però a veure, ja tenen... Els també bonsais aquells que per tu són com de la família. Sí, sí, pràcticament. Bonsais. Doncs escolta, anem això cap a les animalades, ja ho sabeu, amb el TT Gala, que és l'ensinistrador de la República. What rumors out of Africa transplanted to America and the Caribbean where they've taken several roots. Ràdio Sant Boi.